Ara que hi hem posat el disto de correcció, espera, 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 un segon. Perquè jo sóc dels de bones. Bueno, doncs espavila. Puto subnormal. Ara que hi hem posat el disto de correcció esperat, seguirem com fem sovint. Fodant-nos la gramàtica, Pompeu Fabra i, si s'escau, la llengua catalana, entrant en contradicció com bons catalanets que som, sempre amb el dubte perseguint cada mot que diem. Puta Espanya i fora l'opressor. Aterrem una miqueta. Va. Que com qui no vol la cosa, amb aquesta ja són 3 setmanes seguides fent el podcast el divendres a les 9. Si amb la segona vam fer-ho rutina, amb la tercera... Ha arribat el moment de la introducció on tocaria explicar què farem avui. Però quan he escrit aquestes línies, encara no en tenia ni idea. Així que farem... ...segur que porta el temps de pensar entre tots de manera dinàmica, el qual... ...finit, millor... ...una cosa de... ...la gent de la guerra, a la dreta, i mai us va. I aquí, per meu... Tu al final, va, l'escurat alguna cosa? Ara que estàs aquí, així, mira'm el bala, perquè jo crec que està com desquadrat. No sé si és que ara m'hi ves cap aquí o que jo moc la càmera, veus? Moc la càmera, però pèl una bota i ja està, tia. Ara t'ho dic. Sí, perfecte. Perfecte. Més o menys. Vale, problemes tècnics. Ole. Ole, vamos! Jo no he arribat a última hora. No, avui es diu, avui amb tot l'espit, no sé com es diu. Avui full espit. Full espit. Que no es parla de l'hora. Don Arnau anirà full espit. Pa, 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 pa. Hola. Hola. Saludos al Cristiano, eh? Sí. KP7, eh? Saludos. KP7. Ah, què t'anava a dir? A la uni tenim tutorial. Però no fan tutorial a la uni? No, és a dir... El grau aquest on estic, hi ha tutor. Però el que et fan un seguiment. Clar. Pel... Has de penjar com un registre per veure bé què estàs fent. Una cura. Anem fent bullir l'olla, no? Hola. I a part d'això, bueno, jo estic amb una mentora, que és la tutora del club aquest on vaig cada dijous i cada divendres. La tia aquesta, doncs, no podia venir. Però la pregunta és... Deixa, tira la terra. Sí, però... Tens? O sigui... No té control de falta. No. Seria increïble que hi hagués una tutoria, però que et fessin coses així. Què? Calla, que sí que miren les faltes, eh? No pot ser. Hi ha un company de la uni que em dic, molt bé, tens molt poques faltes, Isaac. Que van felicitar, no? Sí. Espectacular. Però seria increïble, rotllo. Apunteu en un paper què no us agrada de la universitat. Seria increïble. A veure, som una miqueta ingrat. Això ens ho feien a l'ESO, te'n recordes, de tutoria? No, sí, aquí també t'ho demanen. Té molta reflexió, cosetes d'aquestes... I després ells tampoc s'ho fan i allò es campixa i... No, això, clar, això és claríssim. Infumable, els dius, jo canviaria això. Ah, sí. Sí, jo també ho faria, eh? Jo també ho faria. No, però canvien justament el contrari, que dius, això justament funcionava. Per què m'estàs tocant això quan el que necessitàvem tocar a l'altre? Bueno... Què vols? Què esperes de funcionaris? Doncs no res, si no sé la feina i cobrim poc. El nostre tutor sortia de classe amb tots els fulls que posava, què no us agrada l'escola? I es feia una L a fora. Molta L, eh? Es feia una L segur, perquè era la pública. I el paper que escrivíeu vosaltres era paper de fumar, no? Ja, clar, no? Primer per estalviar calarons i vinga. A la meva posava, què no t'agrada? Educació física.
No, mai. Jo l'educació física em posava que m'agradava, perquè feia un temps de cúmer i això no. Jo m'ho anava a dir les coses. I el salt de tanca i no. Tu què feies, educació física o oposicions? Aquí està. I no feia res, de fet. Bueno, podries explicar a la professora que ja t'ha dit, veiem el junt directe. Pua, dos anys seguits, a més. Dos anys seguits, que té tela. Dos anys seguits dient, bueno, hi ha recuperació. Com va començar tot plegat? És a dir, el primer trimestre ja et va creuar. O com era? És que no m'ho dic, semestre. Trimestre. Sí, no, jo crec que... Sí, és que sí, jo crec que vam passar dues classes que havia dit farem test de Cooper o no sé què, com que venim de les vacances... Cooper no lo conozco. Ho fiquem a córrer, em va fer córrer 25 minuts i vaig dir, jo no corre res. Les pretemporades mai han sigut bones, siguem realistes. Va ser el passotisme de dir, passo. I m'assec aquí i... No sé, va ser de frustració, va ser de córrer 25 minuts i vaig dir, per què d'estar corrent 25 minuts d'aquí com un xipolla? Com li vas dir? Hi ha coses que no es diuen, o sigui, ja... No ho sé, en el moment devia passar, però jo devia anar calent, ja, li devia dir, que ara ho vull fer, ja, això. I em devia dir, que ara ho vull fer. I he fet tercer d'ESO, jo. Vull dir, si ara soc retrasat i m'he fet tercer d'ESO, i em devia dir la professora, para, doncs sí, doncs que et doni pa. Sí, pues que suspendo. A veure, jo el que va fer la professora és el que ho hagués fet. Vull dir, vas trobar un xaval que era subnormal i el vas suspendre. Té lògic, si no ens agrada. I ja està. Dos anys van passant i tot així, igual, ja està. Em va dir, des que portes tu paella recada ja no ets persona. Hòstia. Li vaig dir al tutor i em va dir, això t'ha dit la professora que m'he fet i vaig dir, sí, però em suena la polla. Directe. Aviam, realment, és una falta bastant greu, però a mi me la pela. No m'ho vaig prendre malament. És que el pitjor de tot és que no m'ho vaig prendre malament. Vaig pensar, em suena la polla que em diguis, que no penso córrer. Ja està, era això la resposta. Vas a tocar fibra i toques pedra. Sí, a mi no va fer mal. Però bueno. Molt bé. I què? La mulet o...? La setmana, doncs... Ha anat, vull dir, sí. Ara comença la nostra setmana particular. Exacte. Ui, tant. Sincerament, no... A nova dia d'un nou de dòlar, no? Sí, però sense el dòlar. Sí, exacte. Bueno... Amb el day normal. Disculpi. Ara vindrà a saludar el senyor Migrat. No, sí. Has de saber? No, esperem que no. Esperem. No cridem el mal temps. Jo també... Bueno, vull comentar que d'aquí una setmana estaré volant cap a Alacant. D'aquí una setmana? Sí, que a la uni no ens van donar vacances, que tampoc les necessitem. Però com que no ens van donar vacances? No, perquè ens vam fer començar directe amb les pràctiques. Well, tots els graus tenen dues. No t'entenc, pedagogui. No t'entenc. After years of exciting and only lies, to be honest. Podríeu aprofitar i aneu a fer pràctiques. After you are going only blind, to be honest. Quina vida vas dur? No, no, no és res de dur. És òbviament que vull dir, queixar-nos per queixar-nos. No ens han donat vacances. Que... A veure! Bueno, me les he de patir i em pataré classes durant 3 dies i me'n vaig a Granada. A Granada o a Alacant? A Alacant, agafem el cotxe, que ens ve a buscar un amic d'un poble que es diu Orihuela, i tirem pa abajo amb el cotxe. I després, remuntant, doncs farem tota la costa de... Aneu molts integrants en el grup? Anem 4 integrants. Quants dies marxeu? Marxem 4 nits, 5 dies. Collons. De dissabte a dimecres, que ja tornem a estar puesto. O sigui, per tant, d'aquí una setmana no estaré volant encara. No, ja estaré amb... De flies. Estarà amb les ganes de volar. Estaràs fent maleta, no? No, realment, d'aquí una setmana encara seré aquí, però aleshores sí que estaré a punt de volar. Perquè vindré el podcast... Volant. Volant. No tant com avui. Ahí està la cosa, ahí està la cosa. Jo també ho espero. Jo volia anar en què hem apuntat coses aquí per parlar. Jo volia ficar ja el vídeo, el meu vídeo i comentar-lo o no? De gats. Sí, som-hi. Sí, l'Arnau no l'ha vist encara. No, no, no. És un vídeo que et pot arribar a canviar la manera de plantejar-te la vida, les fronteres, perquè es viveu en un món que no hi ha fronteres. I ara avui ho veuràs clar per què. Bueno, només hi ha fronteres, doncs, a tocs determinats, com a Ucraïna. És una entrevista que, sincerament, no sé qui la fa, però la fa dos integrants, que se'l veu bé, això. Se'l veu full actiu, o sigui. Espera, tio, això com... Bueno, podem seguir parlant. El tècnic està mirant a veure com ho podem... Sí, això, prou a dir. Sí, sí.
veure un gran futur en el món de l'educació. Sí. Sí. Ai, gràcies. I per què hi ha la taula de mitja? Si no, moríeu content. 20 hores parlant. A la setmana, i ja està. Tinc la perquè m'he tirat tot el dia cridant. Mentre estàvem subnormals perduts, com que no teníem la tutora allà, com una persona de això que jo li agraeixo molt la confiança de dir. Pots portar-ho? Pues venga. Hola, jo. Vale, doncs som-hi. Te li direm de cap. Que eren de 9 o 10 anys. No, se la veig. Ahir, justament, mira, ahir em va tocar explicar el de la fotosíntesi. Sí, i la van entendre o no? Sí. El val de la fotosíntesi del xaval. Sí. Els hi vaig preguntar. Flor i un arbre? Mengen igual? Què? Del canvi aquest que vaig fer, que tothom em critica. Aquí, i tal com diga. Cada persona que li explico em diu, però per què no vas acabar? Perquè no vaig voler. Ja està, Gil, és que... Som-hi, i seguim pa'lante. Jo quan vulgo us poso vídeo de... Va, doncs poso vídeo de TikTok. Això no sé què perdre és. Suposo que ho sentirà cada dia. A veure, si no canvi... Si no canvi en WhatsApp, no, te'l fico fort. Reacciono. Sí. Sí, veure, si no el veieu bé, envieu WhatsApp i se'n... No sé si s'escolta, crec que no s'escolta. Bueno, però hi ha el subtítol. El Pol té raó. Estem davant d'un geni incomprès. Però que encara te'l de parar aquí. Sí, ja he vist lo d'Espanya, la tortilla de patata. I aquest? No sé, el míster me dice que encara hi ha sol. A veure, si vols... Que ho diguin a comentari. Que ho diguin a comentari. Sí, segur que ho diguin a comentari. Jo penso que és una vegada. Per la gent d'un YouTube, que el vagi a buscar el directe. Joder. Per la gent de YouTube, vale, a veure. No, no, si algú va venir a buscar i així, de l'anar a un tuit i de, bueno, va, fot-li un polo. Que la setmana passada vaig dir... Seguim, seguim. No, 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 fes. No, no, fes. Un petit parèntesi. Et vols dir que la vida que estigui l'entrada? Som-hi, som-hi! Vol tirar punyal i tirar la punyal. A veure, a veure. I li dic, tio, però si vaig dir que la deixaria descripció de YouTube. Ah. I fa, no hi havia pensat, no? Diu, jo no miro el directe. L'únic puesto que no he mirat. O sigui, tot diumenge a la nit estava allà. Buscant, a veure, ja. Primer buscant còdic per ficar el descodificador per veure si em anava millor. I després, quan ja no vaig trobar res, vaig dir, que no va, anem a escoltar les codis. Tot això, diumenge a la nit, torneu a confiar amb el Barça. L'aparato no. Dels satèl·lits confia molt just. Em va donar la tarda. Puta bo que està. L'únic partit del bo del Barça i me'l perdo. Que riu tu desgraciat. Ja, ja. Ui, no vaig ni veure tampoc. Et fa puta gràcia. I nosaltres tampoc. Sí, va, juga't a l'estat. Ahir, aquestes dues hores d'avorriment, em van fer gravar un TikTok.
Sí o no? Sí o no? No sé si... A veure, el TikTok. El podríem posar... el TikTok de Caravani. No, primer ensenya'ls el... penjar-lo públic. Ensenya'ls el TikTok. No, està molt feo. Si no ho veuen tothom... Home, ara feia amb les ganes, que us donin pel cul. Vale, després us ho ensenyo, i vosaltres no. Aquesta és la típica que fan els streamers, saps? Hòstia, mira que m'ha llegat un WhatsApp. Ui. Ja m'ha anat aquí davant de la cama. Però més o menys, quin tipus de situació. Dos, ara hi ha dos, eh? Hem de una, dos. Però t'hem de ficar un TikTok d'exemple. I després em van fer un baile i surto fent el baile. I és un xou, perquè se'n veu tan descoordinat. Quin baile? I t'han viralitzat o no? No m'han viralitzat, però em van posar. TikTok. És més interessant perdre el temps d'altres llocs. Què és el que fa? Com per exemple, perdre el temps i perdre els diners apuntant-me a l'examen de tutors de català. Sí o no? Sí, sí. 55 euros amb 75 cèntims que m'ha cardat la Generalitat de Catalunya perquè em presenti un examen. Examinar-me i és un examen. El C2, que és com el... Ara ja estaré suspens. Com que C2? C2. Ja està, suspenso el professor. Per això normal. Jo quin nivell de català tinc, Arnau? No ho sé. Amb la S no tinc ni idea. Com la S, xaval. Amb la S. Un respeto. És un CFGS. CFGS aquest, sembla tu. Em sembla que allà no fas cap assignatura de català. Però ho fas tot en català. Ho fas tot en català. Sí, vale. Teòricament ho fas tot en català, excepte la votació del primari. I què és el 15.5%? Però llavors clar que em mires l'ogil, és que a veure. Bueno, tinc 4 anys per treure molt. Catalanoparlant d'Espanya de l'Est. D'Espanya de l'Est? Nord-est. Bueno, no, però no sé que no parla de Xina Europa. Però jo de catalanoparlant de... Joder, de València de Francia. O de l'Est de Portugal. Tocando Aragón. Sí. Al reito de la playa d'Aragón, què hi ha? El pie de los Pirineos. Bueno, però no hem comentat el vídeo, al final. Sí, no, clar, que se'n va per la trama de Úbeda. Però quin vídeo? Vale, mira, el TikTok. No, ara el poden aquí. El TikTok del Bala. A l'home que deia... Ah, és veritat. Mentre li passes el TikTok. Així d'inici, abans de dir hola, que no t'hi hagi l'Arnau allà. Jo, abans de començar el vídeo, tornaria a posar aquest de la tuita francès. La tortilla fila de sues. Oh, mon ami, va aquest paper. Mon ami. Ui. Croissant. És que clar, jo suposo que aquí he de ficar-hi una mica d'àudio, però... Tenim el KP7, que ha dit d'ell, ja està.
posar, vale? Chavales, si us escoltes, escoltes, si no, no us escoltes. Ole. Claríssim, claríssim. Escoltat o no? Pues no ho sé. Pues no ho sé. Oh, vale. No ho sé. Oh, vale, mira, tenim el de Bule. És que he canviat l'escena. Sí que s'escolta, som uns màquines. Bé, Bule, bé, bé. Grande, vamos. Hòstia, aquí és aquest home, tio. No em vol sonar, eh. Hòstia, grande, tio. Més normal que alguns escriu el xoc. Bé, bé. Més que alguns escolta. Qui serà la bala? Els corregals 57. És que saps què hauríem de fer? Hauríem de fer més clips per TikTok i llavors aquí sí que es guanya punt. Feia. No ho guanyem ningú. El problema que és que... El problema és que... Qui es posa a fer els clips, saps? Jo és que no tinc ordinador partint d'aquesta base. Jo és que partint de la base que aquest ordinador està en suporta vital. Però és més que el meu, saps? A veure, però sí. A part que tens que poder comprar un pedazo d'ordinador. Jo? Anda, que no. El Pol, el Pol. El Pol, el Pol. Jo per ordinador no puc estar, vale. Et podries comprar un MacBook Air tranquil·lament? Un MacBook Air. Que ja funciona. Aviam, un segon. Podem comentar que ja vas enredar el Pol perquè compres un iPhone. Quan jo no fet, vaig enredar, Que te'l compres a tu. I el pitjor et va dir que jo ja no hi comptava, saps? Que me'l comprava. Em diu, bueno, quan vulguis el pots passar a buscar. Dic, bueno, hombre, el preu que vaig deixar, jo crec que era normal que se'l comprés. Jo també ho puc arribar a entendre. Hi ha oportunitats a la vida, Castellà. Bueno, igualment, comentem el TikTok o estem mirant el TikTok de l'Arnau, que és lamentable, que l'acabo de veure. Li estic ensenyant en primícia el Pol i el Màrius, que també està de l'Arnau. Però que el posarem la setmana que ve, el posarem de primera. Sí, però és un xou. Pam, pam, toma, mira per aquí, per allà. Jo crec que aquest TikTok no l'havia vist mai ningú ballar. No, però em van dir... Faré dues coses. No estrem, això, eh? Faré dues coses. El posaré d'inici i l'editaré. Ampliant l'Arnau. I fer TikToks amb mascaretes de covard. Sí. Però si nosaltres dos xavales no teníem... Bueno, és igual, ja ho volem. Ja ho sé, però perquè els suda la poda i a mi, doncs, bueno, no. Però el TikTok s'ha de sortir guapa, no pot sortir així. Clar. On vas al TikTok que planta la cara? Exacte. De què TikTok? Qui polles penses que ets? Bueno, tot això, tio, tortilla francesa, tio. La tortilla francesa. Sí, sí, sí. La tortilla francesa. Sí, si una gallina pone huevo. Torna a ficar el TikTok, perquè el tornaré a veure. No, no, no. Anem a analitzar-ho. Si una gallina pone un huevo entre França i Espanya, el huevo de quién es? Primer, que hi hagi una gallina de gallina. Espanya, perquè no té terra. Racistes són els francesos, si us preceu. Home, mira la selecció francesa. Mira Le Pen. Vols que et fiquem el vídeo aquí de... de l'Mbappé allà, celebrant el Mundial o no? Què, això què vol dir? La selecció francesa només hi ha un blanc. I és... És igual, però França és racista i Espanya també. I el Griezmann, li deu... i el Pavard. Li deuen fotre un bullying aquests amb el vestuari. Jo els hi faria. Vale, però vull dir... Bàsicament perquè és el Griezmann. Racisme. Per què? No és racisme. Són tots negres.
És a dir, la població francesa hi ha tanta sobrerepresentació negra com perquè hi hagi tanta gent d'aquesta ètnia dins de la selecció. Per tant, hi ha un biaix de selecció. Suma-li dues coses. Primer que ets blanc i ets retrasat mental. I després que ets francès. Que encara ho ets més de retrasat. Exacte. Doncs perquè ets el... queda sol. La frase es fa sola. Vull dir, són tres blanquets que estaven allà i que mira, pues han anat a l'equip pues, de puta sort. Sí, sí. Però com l'haurien d'estar? Doncs pues fent baguets allà a baix, per allà. Baguets, croissants, els hi plagui. A total, però... de com collons era l'ou? D'Andorra. D'Andorra? Hombre, o andorrano. Entre Espanya i França, què hi ha? Andorra. Sí, sí. I també hi ha, doncs... els Pirineus. Sí. Total. Tens molt de... L'ou és francès perquè la tortilla és francesa. Perquè amb l'ou no pots fer res, només fas tortilles. Clar. I exacte. Com que no tens patates, no pots ser espanyol. Si la gallina hagués pot l'ou amb patata línia entre França i Espanya en un camp de patates, l'ou seria espanyol. Exacte. És lògic aplastant, jo la comprenc perfectament i crec que vosaltres... I què opina el companyero? I què opina el companyero? Igual. Pregunta, quants porros portes sobre? Jo crec que no. No, era la droga més dura i tot. O ja és... A part d'això, jo també us vull explicar una cosa que he fet durant... Joder, no pares, eh? Ja ho sé, no pares. O sigui, caminades perquè no hi ha transport públic. I caminades perquè no hi ha transport públic ni calés per... Caminades de pobres. Compra't un patinet elèctric, però no em vull comprar un patinet elèctric. Segona setmana seguida que no el compraria. Pregunta, el compraries i te'l comprarà? O... Me'l compraràs? O sigui, si anirem comprar un patinet elèctric. Per viure a tots no anirem un patinet elèctric. Ara mateix amb un patinet elèctric, si no vas amb casc, pot parar qualsevol municipal que ni pinxa ni corta i et fot la multa. Bueno, pues si fiques casco, vale, no hi problema. Jo no em casco, no m'agrada. Ara tenim això, aquí també. Ara tenim això. Aquí tenim això. Tu què vistes, Déu? Tu eres tu, eh? Clar, home. Que et confonguin amb la policia. Exacte. Vale. Tu vistes Déu White, per dir-ho. Off-White. D'Off-White. Jo vesteixo com puc. No saps què és l'Off-White. Nosaltres hem vingut negres per això. No. Bueno, això, que va, és aquesta marca que té dos creus així. Vale. Oh. Sí, però això és off-white. Off-white. Que no, és blanc trencat. Que no vol dir blanc. Que sí. Oh, que sí. Però si no, és white. Uide. Uide la idea. No. Segur que pot il·lustrar. White. Ah, no. És white, és white, és white. Clar. Però això no vol dir blanc trencat. Però és una marca que li has de donar. Sí, la marca està molt bé. Vale, vale. Però és el sinònim que li has de donar. Sí, aquesta marca no li sona bé a puta aquí. Però tu vistes off-white. Saps què era el blanc trencat o no? El blanc dels guarros o el blanc aquell que és marró. Quan em dius blanc trencat, m'imagino només tirant cap a un beix. Aquest color mateix és el que estem parlant. És el color del pijiti per excel·lència. Jo m'imagino aquest color... No. De què portes tot l'estiu allà? No, però a l'estiu duro també. És Ibiza. Me'ls imagino amb les nàutiques i tots vestits d'aquest. Jo me'ls imagino més amb unes Air Force One. No. Ibiza és camisa blanca sortint a Ushuaia i quan surts a la matinada a les 6 del matí la camisa és blanc trencat. Perquè t'ha caigut el ronco a la sobre. El blanc ben trencat. Sí, també trencat aquí. I això, quan... I amb els guants negres. Amb els guants negres. Si no, no pot anar amb el patinet. Aquesta setmana vaig fer carxofes confitades. Ai! Si algú ha estat atent al canal aquest de Twitch que tenim on fem els directes, el Màrius va obrir directe el dimecres. Per fer relleno, literal. Dimecres o dimarts? Dimarts, perdó. Això és mentira, a mi no em va arribar la notificació. Em vaig dir que fer relleno i després em vaig dir que jo al cafè, t'imagino, jo de sol. Em va enviar un missatge, diu, tu, què fas? Diu, pelar carxofes. Entra. I som-hi.
i el directe va ser el Mario jugant i fent merdes i preparant-se la secció que tampoc te la vas preparar. No, perquè ja em va agafar. Ens va ficar el Cobero no. També en directe i va dir que es ficava jugant l'Olillo. Jo pa... Vull dir dues coses del procés aquest de la plaça. Un any que no ho he fet a la cançó. Minuts o 40 allà, el tio així. El punt és com... Fusi... Mira, que collons. No, perquè és ben caret, però el guapo és que pots aprofitar l'oli. I ara tinc aceite cachofa. Hi ha una secció allà al barri on va comprar que posa aceite de girasol reciclado. 20 cèntims, 25 litros. A veure, vaig anar a Cal Roig. Cal Roig? I deu ser molt de bé. Deu ser molt de bé. Sí, sí. Però perquè em cau a... No, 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 no. No, hauria tardat més en baixar el patinet elèctric que no pas en arribar. Però si el, el guardes al portal. Hauries entrat i el cajero què has fet? Ai, tu mai algú roba un patinet elèctric? No, no robes mai un patinet elèctric. No, però tampoc robes algú que baixa al Mercadona amb pijama i batí. Però ho he fet algun dia. S'hi va carregat d'oli, sí. I em vaig trobar a una amiga que em va dir absolutament res de l'outfit que portava i va dir... Un dia que vaig amb els patucos al pijama que s'havia estat guant. Hauria de ser il·legal, però no ho és, perquè tampoc faig pudor i la meva roba doncs està bé i vas per allà tranquil·lícia. I penses, o és un vagabundo o és un tipo amigo de drogat. O que ja li suda la poda, i crec que és la tercera, però no ho sé. Haurem d'anar comprovant amb el temps, clar. Ah, compai. Bueno, tornant a les carxofes confitades. El confitar es fot amb oli a fondo, sí. Que ha de cobrir tota la cosa que vulguis confitar i coure-ho a foc molt baix durant bastant estona. Va, doncs que és una recepta hijos perquè has d'apagar allà tot el butano, tot l'oli... No, collons, però és que, vale, que és una recepta de pijos també? Fer un brou perquè has de tirar a foc lent durant hores i hores. Saps quina és la recepta de pijos? Baixar la raó de robar, que és robar, matxa. I acaba, no. Oh, no hi ha respecte. Bueno, això, l'has de coure 100 graus durant 140 minuts o així. Va sortir de loco. L'has fet en una salsa. Tu t'agradaria molt, no porta res de dret. Tu cuines molt, però a mi encara no m'has cuinat. Vulguis, carim. Si ho portem quants anyats ja... Jo feia això altre, jo feia un no sé què... El Mario us ha vist alguna més o menys. Jo he vist uns tallarines només. Uns tallarines. Justet. Van ser justets o no? El Red Bull que em vaig enxufar després per despertar-me no va ser justet. Vas enxufar el Red Bull després de tallarines? Sant Joan, sí, sí, sí. Que justament els tallarines aquests... Van intentar ser la carbonara i va ser tatanines amb truita. Amb ou dur, saps? Perquè l'Arnau és un normal i no s'ha de fer del foc com s'ha de fer, la baixa. Bueno, és igual. És igual, què? Comencem amb les seccions, ja. I el que ens hem convidat, que la recomano molt a la gent que confia. S'està fent l'hora. S'està fent l'hora. Siguen, siguen. S'està fent l'hora i juga al PSG. S'està fent l'hora i juga al Paris. Le Paris. Juga al de la tortilla francesa. I de francesa que es llevao. Sí, però la secció només hi ha la meva xavala. És que clar, és que és mala hora. Però hi ha un plaer tal. Hi ha un clàssic ara mateix, un Madrid-Barça. De bàsquet. De basquetbol. El descans, el Barça se'n va 21 amunt. No joder. El Sevilla empata. Passem a la meva secció. La meva secció. Única secció. Que és... Què parlarem? De ciclistes i borratxos també aquesta setmana? Agàs! Sisplau, no, cada setmana! No, farem un joc orientat a adivinar quina de les frases és mentida. Adivina endivinalla? Vale, tenia unes quantes frases i heu d'endivinar quina és mentida o quina no és real. Només n'hi ha una mentida? Sí. Que
Vale? Cal recalcar. Les situacions que es donen a continuació poden no estar passant actualment. De succeir no serà errònia. És a dir, exemple, on hi va vestint de Gucci. Falsa. Mentira. Perquè no passarà tampoc. On hi va vivint de l'estat al lloc de la seva germana. Veritat. Esperem. Com que actualment no hi ha la vida de la seva germana, és falsa. Però, com que en un futur estarà aturat, viurà de l'estat. No, viurà de l'estat perquè serà funcionari públic. Serà director de la Cerro Blanca. Això és públic de l'atur. Això és mentida. Era per una manera de l'exemple, vale? Però per això altres grups... I a cada grup hi ha no volem les coses, però no passa. Vale. Llavors, primer grup. El primer grup va... de Furbo. Que el va... Dale, dale. Has dit Miguel Martí Pol? Miguel Martins. Miguel Martins. Bueno, primer grup. Dale, dale. Furbo. Furbo. Primera frase. Messi parla en català. Mai. No, espera, espera. N'hem de triar. De les quatre, una és falsa. Una és mentida. Hòstia puta, és que és claríssima. No, si no sap parlar en espanyol. No, espera. Segona. Riqui Puig, íntim del Barça. No, no entenc què vol dir Riqui Puig, íntim del Barça. Que és l'amigo de los amigos. Del Barça. Sí, clar, això és veritat perquè si no no estaria al Barça. És la frase. És la frase. És la frase. El club de los amigos, saps? El club de los amigos. Sí, el club de los amigos. El SR20 i aquesta ja. Bueno, aquesta ja, pues... Sergio Busquets, amb el títol de l'ESO. Això és veritat, perquè si el tenim tots l'ESO també el pot tenir. Ho he buscat. Ho he buscat. El gran entrenador fent cames. No lo piques, nada más. Lo piques. Sí, tu m'estàs dient que aquest tio no té cames, eh? Ensenya-ho aquí, ara. Pues ja està, però per tenir aquestes cames has de fer cames, no? Jo no l'he vist fer cames. Es veu que el tio no... No fa... Això també ho vaig escoltar. No, no, escolta, és que llegiu aquí el marc i només llegiu el titular. Heu d'entrar als comentaris. I van comentar això. Adama Traoré, tenia un entrenador quan feia 8 anys que jo le tenia que parar, le tenia que chillar para que parara de fer flexiones. I ja està. I tot això, sabeu què tenen en comú Adama Traoré i Mora? Són del mateix barri. Són del mateix barri, tu. Ole. Quanta calina en un barri, tu. Ole. Hi ha un vídeo d'Adama Traoré fent-se un volei futbol amb uns xavales de puta calle. No, un xavalillos de calle i la dama trobaré un bitxo així, corazant, fent-se uns bolis. Seria bon moment també quan ficar el tio de Maradona amb el que no té cames, saps? Golazo! Sempre és un bon moment recordar aquest vídeo. Però és que saps què passa? Que no ho podem fer perquè no tenim la tecnologia suficient ni la producció suficient. No, però jo, ara que heu tret el tema de Morat, espera, durant el confinament, no sé si ho... Va saltar una notícia pel 24. Sí, que ara... El Morat... No, jo també. Trobar. No et preocupis, mira, està aquí. Detingut el traper Morat per saltar-se el toc de queda i agravir els Mossos amb una pistola. Com es pot fer cara de mal? Jo, de veritat, és el que tots voldríem fer, però mira... Per fi ha sortit algú que, a part de cantar... Un valent, perquè paga tots els meses a Hacienda. Ole! I com que és l'únic que paga Hacienda, s'ho pot permetre. Pues seguint amb un funcionari... Seguint amb la secció... Jo la tinc claríssima. Messi no sap... L'enano Monado parlant català. De fet, l'enano Monado parlant català només ha dit dues frases. Visca el Barça, visca Catalunya. Us recordo que Neymar, el dia de la seva presentació amb el Barça, va dir, visca Barça, visca Catalunya, i doncs, uau, Neymar, ara entrarà a parlar català. I l'únic que va prendre va ser a robar, eh? Va entrar a contrar-lo. Aquí, jo veig que no és el que...
estava una mica obert. Era clar que era Messi parlant català. Clar, si m'haguessis dit que hagués pogut triar dos opcions... És que ho he buscat estudios de Sergio Busquets i no em posava res. Però això ja t'imagines que va tenir. Però això amb el Carmen de futbolista. Però clar, llavors no escoltes parlar... On hi hagués no, però jo... espera, espera. Busquets, el temps parlant, a no sempre n'has tot un Jordi Alba. No, això segur. Oh, oh, no. L'altre dia jo un vídeo va conèixer de trucar al Jordi Alba, que tu no tens per dir. Ah, sí? No, d'aquest fa raó. Que golazo, pa. Sí. Sabes así, chaval? Entre els dos. I l'altre dia, que luego los periodistas me rajan, no sé què, pensava, vaya, dos tontos, però bueno, és igual. Jo crec que on hi hagués hagut joc és si haguessis posat Dembélé parlant, a seca. I llavors, clar, tens dubtes, dius, Messi parlarà català? Hòstia. Dembélé parlarà? Recordem l'anècdota de l'expulsió de Dembélé, o no? Sí, sí. Que Messi li digui un àrbitre que no habla espanyol. ¿Cómo te va a decir, hijo de puta, si no se habla español? I ja portava 3 anys vestint la samarreta al Futbol Club Barcelona. No, aquest home també... L'altre dia estava escoltant la competència d'aquesta setmana, em sembla, que vaig escoltar la millor anècdota que he escoltat en la meva puta vida. Que la feia el Manel, que em sembla que es despedia del Dembélé. Hòstia, no ho va fer la sotana, que bonic. Sí, sí, i diu, Dembélé, tots aquests anys ha dit que eres un tio intel·ligent, com podia haver dit que eres un tio super retrasat i tampoc hagués passat res. Leo Messi ja ho va dir, este tio no sabe hablar, saps? I que t'ho digui Messi, que és un tio que intenta girar el quadrat del Tetris. Quan vaig escoltar això vaig dir, no pot ser. Com no s'ha acudit a mi aquesta metàfora de girar el quadrat del Tetris? És increïble. Jo ho vaig escoltar ahir o abans d'ahir al pis, i des de l'altra punta, no l'altra punta, però des de l'habitació al... Torna enrere! Això pot ser veritat si ho tens en una pantalla davant. Quan està dormint. No, si ho tens en una pantalla davant és veritat. Sí, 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 és veritat. No diu ni piu. Això és veritat. Ahir, bueno, el dimarts, quan va obrir l'estreaming aquest, es va fotre a jugar, i quan jugava només parlava jo. Era bestial, i va preguntar, què sou? Què sou? My beloved. No, vamos. Tercera, el cobert restant d'acord amb la vida. I última, va la donar ensenyar-te a mi. Hòstia, aquesta també, ojo, eh? Aquesta... Això què? Com ho interpretaràs? Com ho vols interpretar? No ho sé. Upon my name is Rani the Witch. Aviam. Són difícils. Estan fetes per segon. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Però... No. Foul trespasser. No, juga-te-la. No em mudo. Juga-te-la. Send word far and wide. Vale. Som primàrius. Bueno, clar, però ell ha fet la secció. Molta gràcia. Exacte, clar, no? Llavors ja... Oh, no, però ja que ha fet les frases... Of the last queen of Caria. Renala the full moon. En quin... com l'has orientat, tu, perquè sigui la mentira? Jo l'he orientat, a veure, he orientat. On hi ha el borratxo... Aviam, no, a veure, no sempre estàs borratxo, però com que és la gràcia, aquesta és veritat. Però perquè sóc universitari i és el que et toca. És el que toca, si tu ho veus. Carreres de 7 anys. No, que serà de 8 o 9. Hola, universitari. Mario está pasando una Por el otro día estaba viendo, no sé qué. Hostia, ¿sí lo que ha pasado?
Llavors, el cover no estan d'acord amb la vida, que és complicada aquesta. Sí. És un tio que no... I va donant senyals de vida. Més viu que mai. Doncs ara sí. Aquesta... I realment fot molt de gots. Però aquesta clara... aquesta clarament... My sweetings. Podria ser mentida. Però és que el tio de tant en tant diu... Desapareixo. Gas. Aquí se li perdona. Només era gas puntual al WhatsApp, si no... Gas. Si no tinguéssim WhatsApp, seria mentida. Llavors, jo crec que aquí, la que és mentida, en el joc una miqueta... En el context. Seria la de Màrius passant una hora sense dir res. Però, amb la mateixa regla de 3, el Coverro està de mort amb la vida. També. Són aquestes dues. Perquè quan parles de videojocs, del Coverro... Bueno, sempre trobarà una pega. No. Avui fa molt de sol, ja, però no porto gorro. Menys si parles de Hollow Knight, que aquest joc no... Ah, el té en pedestal. Sí, és l'única cosa que he escoltat parlar bé. Llavors, tot l'altre ja no sé. Jo voto el Coverro, va. Sí, sí, jo tinc... O sigui, la meva decisió final era aquestes dues. Vale. Llavors, podia ser una de les dues. El que passa és que ja s'ha posat renyides... Tercera opció, també, sobre. El Coverro? Sí. Gas. Llavors, tercer grup, aficions futures. Llavors, aquí estem parlant de futur. És... La primera, lo niega jugant a la petanca. Ho veig difícil perquè pensa que seré mestre i tindré l'esquena cardada, com per acotar-me. Cardada de què? La llega! Estic amb culpa tot el dia acotant-me perquè... A veure... Pues fica't tu que rama de casa, si jo no sé com arriba la seva lliga. Per als xavales, eh? O com el poble amb la màquina, ja m'ho explicarà d'aixecar el motor. Em diràs un nen de 8 o 9 anys, parlaré de la baixa, quan està sentat. Però l'agafes així i te l'aixeca. Ah, eh? Ja m'he dit la multiplicació. Sí, exacte. Dius, xaval, per parlar amb mi, pujo la taula. I si no et compres una cadira gamer, te'ls tires així? Vale, la segona que te l'has tret d'aixina d'edat. La segona, el va de borratxo. Vale. La tercera, el Coverro casat. I la quarta, Màrius mort davant dels 40. Pot ser veritat. Però pot ser veritat com pot ser. O sigui, amb la mort, nunca se sabe. Nunca se sabe. Estamos aquí de paso, no? Fas una curva més oberta a la jugueria. Estamos aquí de paso. Però aquesta ruleta russa està molt tirada, ja, saps? Ruleta russa amb 5 bales. Amb 5 bales, amb 5 cartutxos. Amb 5 pols. No, quan n'hi ha? 10 o 8? No n'hi ha 6. 6? 3 i 3? O 4 i 4? Si són 6 bales, són 8 set. Sí. I una de bola. I sempre va tocar la que no, eh? No sabria què dir-te jo aquí. Tot i que la segona la veig bastant clara que no passarà. Va la borratxo. Jo és que saps què passa, no? Jo és que saps què passa, que aquesta... Que depèn. Aquesta no se sap mai, eh? En una afició futura... Futura visió, eh? Futura, jo sí la veig. És a dir, insinues que serà el de la visió del Garfield? No, però sense la bici. Però típic casament d'algú que se te'n va a les mans. Se te'n va. Bueno, va, avui sí que farem una copa de vi, que el país es casa, el dia que tot. Jo em sembla que... Jo diria que no serà, no caldrà esperar casaments. No, no, és a dir, hi ha típic dia que se te'n va a les mans. El dia menys esperat. El dia menys esperat se te'n va a les mans. Guanya la Barça. Pam, guanya la Barça la Champions, l'Europa League, pam. Som-hi. Festivalaco. Jo anem a jugar a la petanca, ho veig bastant poc. No té de dia, però... És que és l'esport que et pinta, tio. Home, eh? Però a mi no em pinta aquest esport. A mi em pinta estar al sofà amb el llibre, al cafè... Qui diu la petanca diu les villes catalanes. Clar, és el mateix. Tot és tirar a apuntar. Com has vist? Jo et veig jugant a les villes catalanes, típica. A mi em fa tope. Nens, tradicions... Però a veure. És com jugar a flac, saps? Bueno, això és veritat, els espectadors no ho saben perquè hi ha un subcampió d'Espanya de categoria absoluta de futbol flac. Vamos! Subcampió de Catalunya també, subcampió de la Copa també. I campió. Campió de la Copa. De la Lliga. O sigui, hi ha molts primers perdedors, no? Per dir-ho d'aquesta manera. Jo només soc subcampió de la Lliga, subcampió de la Copa, subcampió de la Lliga. Sí, però també campió. Vale. Hi ha guanyador absolut. Vale. Jo que he sigut subcampió dues vegades de la Lliga i subcampió una vegada de la Copa. Sí, sí. Jo totes aquestes també check. Check, home, clar, estava la batalla aquí. Sí. Bueno, jo aquí crec, sincerament, que no m'imagino per res del món, és el Coverro casat. Mai com va? Mai ràpid es pot anir. Mai, quan l'amor t'agrada, és que aquesta és...
sé que, jo sé que tu, Arnau, sí que et vol casar. Jo no ho sé. Està casat amb la vida, l'Arnau. Sí. Con los chavales, vamos a enseñarlo todo lo que té. Amb el mare, tinc aquesta idea, que és el típic dia que enganxa amb algú, o l'enganxa. I no el tornarem a veure. O l'enganxa. L'enganxa, que també pot ser, la típica. No tornarem a veure. Sí, però amb la correa... Vamos al futbol, vamos al futbol, chavales. Regal el futbol. Fem el futbol al Mercadona. Anem a comprar junts. Llavors jo crec que aquí... I Màrius mort abans del 90. Però no tenen 98. Ole! No he plantejat res. Pau, he de donar per 90. Què passa? Que no has quedat també el directe? No. Ja, avui no. Però Onda és un polígon industrial. Per allà dalt, serà per allà baix. Tenen una propota d'infernal, el polígon. Però això és petit, perquè la placa del CIT, tots els poblets de per allà són petits. Tot el que està posant a Via Real em sembla que és petit. Pel que sé, perquè el Pau va sempre l'esquim de Cucutxumutxu, hi ha una fàbrica del Cucutxumutxu. I saps què també hi ha? Museu de la Piedra en Seco, saps? Ole! Ole, los chavales! La Piedra en Seco! Com si les tiren al País Valencià. Eso es... Tenen un camp, però que no és de futbol, saps, al mig del poble. I de què és? No ho sé, potser sí que és de futbol, però és una merda, camp de futbol. Bueno, Pau, ja ens confirmarà si és de futbol o no. Allà al carrer Santa. Anem decidint a veure quina d'aquestes quadres. Allà per aquell barri moc jo amb la merda de la ceràmica. Sí? Oh, i tant. Pues si algun dia et passaré el contacte del Pau i allò, anem a col·lar. Allà només hi ha competència. És a dir, no sé com sobreviuen tots. Em sembla que com que tot està por ser la nosa, pues, però viuen tots allà junts. Villarreal, tot allò allà. Per tant, quina d'aquestes és la falsa? L'Alcoverro casat. L'Alcoverro casat. És, o l'Alcoverro casat o Màrius mor abans dels 40 anys. És a dir, jo... Perquè tu també pots ser la mala hierba que en dures 96. Ahí està. Què dius? Com? Ahí està. Com ha arribat als 96 i t'ha tirat tota la vida queixant-se? Aquest és el motiu. La bilis. Nostro senyor m'estima. De fet, avui estem aquí de l'hora, netejant uns tubos que han de sortir d'entrada d'aire. Bueno, saps? Tu. No! No, és una demanada meva. No, perquè és una sortida d'aire, d'aspiració. Sortida d'aspiració. O sigui, és un tub. Com pot ser sortida d'aspiració? Allà està connectat a una entrada, o sigui, no, aspira, val? És un tub. I totes entrades d'aire. Una boca. Una boca. Sí, però té una entrada d'aire. Boca d'aspiració. Una boca. Aspiració, entrada. Sí. Aspires? Escape. Sí, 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 però ja està, entrava bé. I havia... O sigui, l'aire que entrava? Cap a la fàbrica o cap a fora al carrer? Entra. Cap a fora al carrer, cabrón. Entrava cap a fora al carrer. Xava més retrasat. No, no, és que és una aspiració que té una bifurcació. I llavors hi ha una que entra... És una turbina, Mari. Agafa l'aire del... No, cuixa bé. Té una bifurcació. Hi ha una aspiració que entra dins de la nau i una aspiració que es queda molt a fora.
Llavors hi ha el motor que està col·legant aquesta sortida. És a dir, té una aspiració que té una bifurcació. És a dir, per aquí aspira, per aquí també aspira, però una queda fora i l'altra queda dins. Però la que queda fora té una tapa. I estava traient la tapa, em diu el meu pare, això s'ha de fer ara perquè ara no hi ha vespes ni res, no passa res. Foto la mà dins del tubo i quan trec la mà fora, surten 5 vespes. Obre així i hi havia un niu així, tio. I perquè el nostre senyor m'ha salvat, si no jo avui el picadre. Una anècdota de la falla. Pa. Espera, ara puc jo riure de tu també. Pot riure. Teníem allà el cap, i un pac així, va ser allà les abelles que donava. I dius, com hi ha? I que em digui la també. Però a més de tot, no ho has vist, però... La vespa maia és la vespa maia. Perquè les abelles no porten res. Tret d'això. Dius, què fa? Les abelles són més marronetes, però sí que porten ratlla. Aquelles, les que veies i les que veus. Les que són filles de puta... Diguem que és Axe i... No perquè no hi havia Axe, és... Axe i Matxero. Tubo de plàstic, del regadiu, el típic de les que veus en el servei. Del de PVC negre, amb la ratlla blava. Què fai? Poso foc, la punta al tub, no sé qui vaig embolicar amb pau perquè també és més, i després no estic vivint amb les abelles. Com volen les abelles? És a dir, pagar no, però que incinerar sí, no? És molt relatiu, no, perquè no tenen... Saps el problema del foret, i el cop tinc... Bueno... Si són abelles, xil, si són vespes, mort. Jo les vespes les odio amb... Les abelles són metges. Jo opino el mateix. Bueno, acabem, va, que si no... Vale, vinga, Nick. I l'últim grup, ja per tancar, és el grup de la música. I la primera és... El Bala, en un concert de Bad Bunny, podria ser perfectíssimament. Aquí tinc un petit asterisc, quan acabis tot. Podria ser perfectíssimament. L'Onia marcant-se un solo de Noel. A Noel Alcohólicos Anónimos. Alcohólicos Anónimos, brrr. Sí, però és universitari, llavors com valia. El Màrius ballant-se una de Melendi de festa. Que, bueno, i l'Alcoverro escoltant la ràdio amb 50 anys. Jo, l'última, pot passar per. Oh, i tant, i més amb l'opel Corsa que porta. La segona. I és que aquí no la veig. La segona. Ai, la tercera, perdó. També pot passar perfectament, ni que l'oblidis amb tot el teu cor. Et foten un caminant de con la vida quan vas amb 8 cubates de més i ja vas caminant de con la vida, tu. Oh, i tant, sí, tot falla.
La meva. Encara que perquè Melendi... És a dir, primer l'insultaria i després embarcaria l'aire, sí. Segur. Quina cançó de merda. I caminando por la... Puto Melendi, aquí te mueras. Una jo, carta de Holanda. Jo amb el solo de Noel... Doncs, podria arribar a passar. Doncs entenarem. I jo la música m'agrada en totes les seves branques. I el Bal en un concert de Bad Bunny el veig perfectament. Tranquil. Que el meu apunt que volia... Tranquil·líssimament. Jo hi he anat a un concert de Bad Bunny. El festival no compta. Arena Sound. Festival sí que compta. Festival no compta. Home, si compta, estava al mig del meu auto. És concert individual. O sigui, que pagues l'entrada per anar a veure aquesta gent. He posat Bad Bunny, però podria haver posat algú pitjor, eh? Podria haver posat Mike Towers. If you follow this hero, it cannot... Mike Towers, bebé. No sé. Baby o bebé? Baby o bebé? El que es va fer una foto amb el sofà i el Camp Nou. No? Val. I aquí, d'aquí hem de trobar la que sigui menys real, no? Sí. You still alone. Jo no. Està molt. Jo... Well... És que aquí et diria que les quatre són verdad. Són versemblants, plausibles. No poden passar. Però la que potser menys pot passar diria que és... Jo diria que és la meva perquè hi entra la vessant econòmica. Sí, però és que tampoc és tan car un concert a l'hora de la veritat. Vessant econòmica, el tio. El tio que te l'he dit. Què va? Estem parlant de Bad Bunny. Ja, però és que et foten en un Palau Sant Jordi i et diuen entrades a... El tio que te l'he dit dels 3 i... Ja, ja, aquí el de l'iPhone 13, saps? Aquest te l'he dit dels 3 i... El de l'iPhone 13, tu. Ja, muy caro. Entrades Bad Bunny. Bad Bunny. Bad Bunny era per música. Ja no fa sí, música. Goito, el parc del fòrum. Quina música? El parc del fòrum. Pega. T'invites. Per entrades. Queden 89 entrades. Ah, però és la primavera. Ah, no. No li gusta. Primavera sound un parc. No queda un poc. Amb 50 anys, escoltant la ràdio, pues, has estat molt trinxat. El tio ja té Spotify. És el que passa que una pel Corsa, pues, el parro li dona problemes. Però què vol fer? Amb la ràdio l'escolta. Sí. Sí, no. Ni que l'escoltis amb altres mitjans que no siguin els... Sí, fa, ja fa, ja vam escoltar els retrasats aquest matí. Una mica de reggaeton. I sí, parlant de la ràdio, mira, així com a colofó... Pam, pam, no, com a colofó no, la cirereta del pastís. La cirereta del pastís per enviar-vos a tu. No res, dir-li a la gent aquesta de ràdio, que moltes facilitats, que aquest diumenge és el dia mundial de la ràdio. La ràdio cap per avall. I no res, doncs que per molts anys més. I sabeu que... No, que com és? Sabeu que també és aquest diumenge o no? Què? No sabia. Si no abans, juga. Si abans ho has dit. A les 9. Si abans has dit, i què? Com ho veieu diumenge? Tenim esperança? No. Em refereu que diumenge passat. Quedarà la palma. Diumenge a les 21:00. Ara que m'estic fixant. Faran un gol a Cornellà i un altre. Fins a dit, en l'escena. Sí, veus que el nostre senyor t'està il·luminant, tio. Sí, avui ha estat un programa il·luminat. I realment, perquè no tinc prou que veus que serà aquest. Déu-n'hi-do, eh? No ho entenc més d'una hora aquí, sense que tinguin a pena. I encara tinguin un corda per més estona, però potser ja tocaria anar per la barra. Tancant la barraqueta. Sí, perquè si el YouTube penja més d'una hora, doncs m'ho he dit tant. Ara vale, si ho veus, però... Com si m'ho he dit, si no... Som uns pelacanya, no tenim ni puta idea. Ole. No ho sé, és que no em miro, penso el vídeo de xupar-lo. Jo entro, fico like. Que no poso ni el like. Com que no fiques like? Que rata, eh? Fico like. Què vols que em posi like una cosa meva? Que és com fer-me una pasta. Like i subscribe. No. Like and subscribe. Ok. El que sí que podria ser és que algú us fiqués més al Twitch. Per arribar als 50, per fer-nos pares. Sí, seria una el Rodatena aquest amic teu. Sí, Pau. Rodatena. Pau, échale un follow. Rodatena. Vinga, tontorron. I no res, i amb això ja ho aniríem tenint. Avui ha estat, doncs, un programa prou bo per lo poc que l'havíem preparat, com ho hem de comentar, i estem molt contents amb el resultat. D'acord? Partida per res més. Esperem seguir amb la costum aquesta, fer el programa cada divendres a les 9. Molt contents de seguir aquí i que ho donin pel cap. En el moment aquest de el discurs aquest ha estat a punt de la música del silenci. Vinga, xavales! Adiós!
Bona nit, molt bona nit. Bueno, doncs ja tornem a ser aquí, eh? Avui tornen a jugar els teus streamers preferits, tornen a jugar a casa. Sabeu, no?, com es torna a jugar a casa. A veure, podríem fer una miqueta, no sé, amb el molt bona nit, podríem fer com el TikTok, no? Allò de... No? Sabeu? No, és que clar, nosaltres no tenim TikTok. Com està com bastant fort, eh? Però no tenim res. No, és, hi ha un vídeo que diu... Només nit perquè bona és l'hora que us espera, saps? Jo crec que avui seria més dia de jugar amb bona nit, poder, no? Sí, el primer que ha vingut aquí, el company Pol, ha estat aquest. Ha estat el de Caravan Day. No esperis que si no tenim ni Twitter, sapiguem-ne què van les coses de TikTok. Cuixa-me, bueno, pues això, si no teniu res més a fer, tampoc amb la vostra vida. A veure, comencem pel principi, eh? Ja que som uns incompetents en això de fer les coses com toca, potser que el dia presentar-nos una miqueta, no? Perquè... Home, ja 20 dies... A fer un directe d'una hora sense saber qui cotonja de nosaltres. Jo us presento, ens presento tots, vale? Vale. Jo sóc el pianista autista que porta el ritme, bueno, o ho intenta, no? La persona per la que canvies de ser al carrer, aquell que no saps si és altament retrasat o simplement és un matat que li suda tots els collons. Màrius Palau. Encantat. Vale. Aquí ens acompanya el pare, el mestre, el corrector de Softcatalà, aquell que és correcte inclús aixugant-se el cul, i l'únic que li ha agafat gustillo, això de ser universitari, Arnau Nieva. Me quadra. I com no, el dels navegades en tota regla, l'home que deixa les coses clares, la dutxa d'aigua freda que t'espavila, el Leo Messi que et soluciona el partit i ens fa brillar, eh? Bona hora, què? Bueno, avui voldríem explicar una miqueta com ho organitzarem. Hem fet guió, ni que sembli mentida, ni que sembli que l'altre dia va ser lamentable. Avui tenim un guió, tenim unes pautes a seguir. Aviam. I bueno. Hem de ser un guió tan mític. Sí, però bueno, que ara... Aquest està agafat amb pinces. Però bueno, ja és alt. Ja és alt. Vale, aviam. Comencem pel principi, vale? Ara farem aquí una miqueta de tertúlia, resumen de la setmana, a veure què ha passat i tal i qual, i les mosques del barri. I després, pues mira, començarem amb una secció de l'Arnau Aniba, vale? Perquè... Don Arnau. Home, que ens portarà unes explicacions de... Refineries de les Valles. De refineries? Conceses necessàries de l'Arnau. I després seguirem amb una secció que porto jo, que és com un minijoc i una cosa així mitjanament guai, que jo crec que s'ha de divertir, no? És a dir, ens ho passarem bé, jo crec que ens ho passarem bé. Han notat una cosa molt important. Falta pressupost, falta pressupost. L'altra mà que ha volat. I ara falta pressupost. Anem a hagut de portar el seu troncomòbil. Ens l'hem hagut de vendre, tu, vull dir el que n'hi ha. Home, què et penses? Que les puntes aquestes dels micros paguen soles? Ara, va. Parla. I ara tot això, que avui també hem de donar moltes gràcies a una persona que ens ha... configurat els micròfons perquè sonin com micròfons. El tècnic. No com torradores. Ha vingut el tècnic. Moltes gràcies. Després el veurem, el tècnic, després passarà a saludar-vos i dir-vos algunes paraules. Continuar el tema. Després jo porto el joc i... com el cul, perquè... el bal és l'apuntador. Setmana que ve, secció. No, però... Vale, doncs comencem per aquí. Si voleu parlem de la setmana, si no voleu no la parlem, tampoc passa res, vull dir, no heu fet res durant la setmana, jo tampoc, Tu què saps? Tu, eh? Va, és molt clar que la festa a Lleida és intensa. No, la festa a Lleida no és res. Nosaltres, com que no vivim a Lleida ni tenim festa, doncs no. Ni pla ni intenció d'anar-hi. Ni tampoc, clar, és que no tenim la intenció. Va, podríem comentar-nos una mica a veure com d'anar la festa a Lleida. És això? És això com a Puigdemoni, clar. És a dir, jo us explico una miqueta com funciona, perquè com que totes les coses estan tancades, doncs els adolescents i no tan adolescents, perquè gent de la meva edat estan més grans, però no? L'aire, no fa fred, és que és que li pot. I ha arribat un moment en què hi ha el quadre i el local. Puta policia sempre, eh? Ens portem a les baixades i ja no vaig entrar. Jo no he perdut amb
ser pla, que faci fred. L'aire passa diferent, suposo. Passa més aire, no? Si és pla, procuro tapar-los, eh? Sí, perquè algun dia explicarem què ens va passar. Jo volia ressaltar algunes paraules que hem dit a la intro, que són icòniques, no? Com per exemple, lo dels navajazos en tota regla. Ets l'home dels navajazos en tota regla? No. Sí que ho és. Ets l'home que t'agrada posar excuses pels pinxazos dels cotxes o què? Podria ser, podria ser perfectament. Un home de No cal, no cal. El proper... No m'estic enterant. Home dels navajazos, també hi ha la part física. Ah, bueno, sí, clar. No, Vale. Som-hi. Un altre dia. Seguimos. El Leo Messi de resoldre partits. Oh, Leo Messi o Hakim Ziyech. O Cristiano. Cristiano. Sense por. Jo pensava que és Hakimi Akraf que va solucionar el partit trobant, no? Bueno, és el que té. Sincerament, no he vist el partit, però si afegeixen 3 minuts de prolongació i marquen el 95, també va robada. I Messi és el problema que era del Real Madrid. Robada claríssim. No, no és menta més. Això? I el món solament també. No, però a veure, si no tens ningú que t'acompanyi, sí, és com si... Si de 4 que tens, la falles les 4. Però a veure, és com si jo em fico a jugar amb la vet d'aquí fora. La vet d'aquí fora. Però que la que falla l'últim minut... Que ni hi ha vet ni a fora. Bueno, va. No, és veritat, perquè... És igual. No és un búnquer, és igual. No és un búnquer, però casi. Odio eterno, fútbol moderno. El panenca aquí. No res. Revista panenca, tu. I a part d'això també hem millorat la qualitat del vídeo. Bueno, no sé si es nota, jo crec que sí que es nota. Home, s'hauria de notar, no? Amb aquesta això, amb 4K. Jo crec que depèn de les pantalles que tinguin aquesta gent. Ojo, que s'ha apuntat... Ara sí. S'ha apuntat el que faltava. Ja hi som tots. Ara ja hi som tots. MC Farro. Va bé. Bueno. Anem a l'altre. Vale. Pues... Si fóssim més professionals, el dia que siguem més professionals, el dia que s'uneixi el tècnico i el tècnico i el tècnico es pugui fer les intres aquestes meravelloses con los sonidos de les notícies. Sí. Bueno, que posi aquí la secció de l'Arnau. Ara, si voleu, la presentem així directament i toma pel cul. Sí. Bueno, vull dir, faig una petita introducció. La secció es pot dir la cata de vídeo de l'Arnau. La senyora casa de vins. Llavors, per tant, aviam. De què ens parlaràs avui, Arnau? Il·lustra'ns, sisplau. Amb molt de gust. Això de la cata de vins és, doncs, una dèria que tinc jo. I l'hem volgut donar, doncs, aquesta pàtina de... Va, anem a fer una revisió d'un meme, però feta... Com si ho hagués fet un polla vieja intel·lectual de merda. I revisar memes d'aquesta manera, doncs, em va fer gràcia i vaig dir, anem-ho a intentar fer. Avui portem un exemplar bastant conegut, que és els pistoleros de l'Eclipse. Per dintre d'aquests pistoleros... Jo crec que potser hi ha un cas que no ha sigut conegut. Perquè quan va sortir pistoleros de l'Eclipse, jo crec que va ser un cas que va estar a mi. Va semblar imperfecte. Va semblar imperfecte.
Fantàstic, però sí, que ho hem tot. Si avui veiem, si farem el vi. Sí? Quin nivellazo. Aneu sorprenent. Aquí hi ha talent. Hi ha talent a falta de drabrons. Sí, sí. Bueno, a veure, seguim, perdó. Poso això, que he preparat, no res, un textet definint una part que no és ben bé del vídeo, sinó que és com un tros que hi ha entremig, però que és color. I la manera que viu aquesta gent trobo espectacular. Sí, sí, no, no. De fet, aquest vídeo és bastant llarg, però nosaltres només portem un trosset. Mm-hmm. És a dir, és com un petit exemplar del que realment és Adobe, però que demostren moltes coses. I diguéssim que hi ha gent, i geni, dintre el munt de personatges que ens ha regalat la societat espanyola, els pistoleros de l'Eclipse destaquen per damunt de tots. Són hereus directes dels quinquis i estan fets d'una barreja entre conductes suïcides i un carpe diem que espanta. Són el reflex més clar de l'animal a pèl. Són un reflex clar i sincer. Sí, destrossaran l'alcoholímetre i tindran coca per enterrar-nos, els dos. Però no busquen res més que això, i amb la sinceritat pura d'un nen ho ensenyen tot el que. Ara bé, com comentàvem abans, avui no parlarem d'ells. No, avui farem cas als 20 segons aquests de glòria, Calviento. Si pots posar-ho, entendrà el que cal. Si és possible. A veure, los pistoleros de l'Eclipse podem posar en situació la gent. Era un clip tret de Callejeros, pot ser? Sí. Era l'únic que Callejeros de veritat. No, sí, però era quan els memes eren llargs i quan els memes tenien sentit perquè era molt, molt, molt de veritat. Els divendres a l'hora del potxe. Exacte. Un dilluns al matí qualsevol. Vale, vale, doncs vinga. Xavales, és que és senzillíssim, però en primer lloc hem de posar una miqueta de context. Això va passar l'any 2009, en plena crisi immobiliària, i fa estona que ha sortit el sol. Aquesta gent està borratxíssima en un control de policia. De policia. És això. És a dir, els han rebentat, tios, pobres xavals. I en aquest clip hi tenim quatre actors, que dos, com que no porten res, doncs els apartarem dintre d'aquesta anàlisi, i els que interessen són el fumador, Simo i el que està sec. El Borni. El Borni, exacte. La sinceritat aquesta que tenen de, no sé, diguem-ne infantil, és el tema recurrent que està a través de tot el vídeo, perquè després amb els pistoleros de l'Eclipse, el tomate, haguessis agafat la pistola, doncs aquesta gent és sincera. I si és el que senten, doncs t'ho diran. I si t'han d'apunyalar, doncs t'apunyalen. No tenen cap problema. Doncs això, que el senyor del Manfo allà al vivo exclama mentre li cauen les multes i els papers i acceptant la gravetat acaba llançant tot al terra. Li diu la porta. Jo he parlat també perquè no sé si us heu fixat. Són 20 segons que són duríssims, és a dir, jo el torno a posar. Però, escolta, em diu allò de Mampo, ja ho viu! Aquesta no és tota. Però què diu aquí? No diu res. Vinga, papers no, a terra. No és l'hora del podcast aquesta, és l'hora dels xurros amb xocolata. Sí, sí. Però adéu. Però a l'hora que es ficaran a gravar era aquesta. Sí, sí, sí. Per veure com va la cosa. No, no, la veritat és que no. Estan bastant trinxats. I com diu el Cesc 1999, no m'han parat de nunca. Ara. És gent que no l'ha parat. Ja que se'l coneix. És gent que es sorprèn quan la para. Saps què dic? Però jo, si la gent existe bé, estic complint la ley, saps? Sí, sí, sí. A diferència de mi, que em pararien i no portaria res, seria possiblement el que estaria més cagant aquest, a mi de nunca. I això no ho passa, tio. Paren. Saps que no porta res. Però saps que ho trobarà. És que es poden trobar. No, no. Es poden trobar tot el cintro. El cintro que no està ben cordat, eh? Hauria d'estar més tenso.
No, no vull saber. I això, doncs, que no fa falta ni entendre'ls de veritat, perquè realment només fa falta veure'ls amb el cap amunt i un somriure d'orella a orella amb la pluja de merda que els he caigut a sobre. Perquè et facis el problema. Vale, és que, vull dir, són dos vostres. És igual, et partiràs el cul a mi. És buit. El que volia portar jo aquí, doncs era això, la reflexió. Que estant en la merda més absoluta, doncs pot ser capaç de... Ole, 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 després quan se't baixa la farlopa i el que porta de sobre, jo crec que no els passarà res. La vida se t'acumula, saps? A la següent posició... No, no se t'acumula a tu, se'ls acumula als seus pares, perquè aquesta gent jo crec que... No, home, no, aquesta gent ja... I ara en cortina, vols dir? Aquests es pugen amb el tio de l'autoscola i diuen, ¿sabes conducir? O que ni sé conducir, estàs més saltant 27 controles. Crec que t'ensenyo jo. Tu a mi m'has ensenyat algo a mi. Sí. Mira, hòstia, el Cesc 1999 es pregunta si on se surt avui, xaval. Està enxitxat avui el tio, eh? Sí, avui va a tope. Però va com el pintorero de la crisi. Sí. El que ja no veig molt per aquí és el McFarlo, que ha dit un que dice i ja està, aixecades aquí. Jo pensava que ens donaria una miqueta més de joc avui. Que ha vingut feliç. El que també trobo falta és el Xancletilles. El Xancletilles. Xancletilles. Sí. Amb el millor nick del chat. És un heroi que no... No te l'esperaves, eh? No tret cap, però... No, ha dit alguna cosa, Xancletilles? Jo l'única cosa que sé, les informacions que em van arribar és que va veure el nostre directe estar en un sopar, no escuchava anar i iba comentando. un heroi. Va dir... Hay que decir algo, se dice, y pam. Gol, saps? Sí, cabrón. Ah, bueno, avui jo crec que de sortir, pots sortir, pot sortir on vulguis, sí, pots anar a fer el que vulguis. Sí. Ara després el que passi. I a veure qui et trobes també, perquè la gent dirà... Et trobes el de sempre, sempre estan els mateixos. De tant en tant n'hi ha un que va fent ruletilles, saps, que està per allà i se'n va i torna. I va, uep! Sí, segur que ve. Ve a buscar el bitxo, Ara vuelvo, me dejo la chaqueta. Exacte, no mereix. En resum. En resum i definitiva. El què? Resum i definitiva. Andamio o no andamio? Andamio, eh? Jo, la resum, jo dic l'Arnau. El resum i en definitiva de l'Arnau. Indefinitiva ah, o què? Ah, del que he fet? Sí. A con? La droga buena o la droga mala. Perquè no m'ha quedat clar, perquè si pots dir de tot el dolent es surt, no. Es surt com? És com a dir, la reflexió del que he fet jo aquí. Mires des de fora, dius, aquests són els dolents, que tinguin marxíssims, fins al puto cul, amb el cotxe, posant en risc no només les vides, sinó un munt d'altres coses. I a més, a part de la vida. Si se t'acaba la vida, ja està. Les coses de la via pública i los contenedores, què? Eh? I el bé que cremen. I el bé que cremen, però què? Què? Ah? Pues los contenedores, què? I el bé que vés a baixar de trinxera. I per fer barricades. Que de Déu, si no es poden apuntar. Ni no es fan. Apunta i m'ha de córrer. Pues això, que, tot i que realment, doncs, mirat objectivament siguin el bàndol dolent, quan els veus tan ingenus, no, però naïfs de dir, és que els hi suda de veritat tot. Doncs t'acabes passant al seu bàndol. I dius, nen, a mi me la pela. Soc combatre. Si no te sacaria la pistola. Mai però... Aquest... però... Una rellita. No. Un tirar papers a terra. I un va empollar o viu. També ja ho viu. Perquè no serà ni la primera ni l'última vegada que sortiu d'algun lloc dient. Va empollar o viu. 4 anys que porto dient i... I pagant, i pagant, eh? 4 anys que porto dient i 4 anys que em queden. Saps què vull dir? Que venim de les novetades i venim amb ressaca. Sí. Bueno, no pas.
Ei, què passa, xavales? Ah, som tots. Home. Ara sí, ara sí. Bueno, el resum és aquest. El resum és, els memes han caigut en decadència, com s'ha passat de los pistoleros de Eclipse al... a Rus Puchuchu, de Cristiano Ronaldo. No res. I la secció de Cata de Vins, jo crec que és una miqueta per donar-li una miqueta de vida als memes antics de callejeros i merdes de quan... El trending topic de YouTube en aquell moment era el niño alemán loco que sortia rebentant un puto ordinador i rebentant el teclat i de tot, i una cançó de David Guetta perquè acabava d'aparèixer. Era aquest tròpic. I passava una cançó de David Guetta i després ja s'ha matat Paco perquè sortia en clip de la pena. Perquè pugui participar tothom, vale? El que tracta de lo següent. Jo et poso un context, vale? Un moment, espera't un moment, que és que tinc masses coses aquí, important. Vale, porto una secció especial, una d'aquelles seccions de merda que només serveixen per omplir aquesta hora buida que esteu perdent de la vostra vida, saps què vull dir? I la mateixa hora que perdeu quan aneu a decidir quin cubata us fotreu el dia de la festa, saps? Per tant, de què parla aquesta secció? De cubates. Vale? I és la mateixa merda de sempre. No? Roncola, vols dir? No, és quins tipus de... No, sí, que... Bueno, clar. És quins tipus de cubata... És a dir, dime què cubata te haces i te diré quién eres. Saps? Aquesta podria ser la secció. Vale. Muerte. Jo us dic el lloc d'un cubata, vale, i vosaltres em dieu amb quin tipus de persona que te passa, i jo us explicaré què és la meva definició. Vale. Però t'entendo, això és quina mena d'examen és? Contestar si no, i argumenta, o tipo diem test. Aquest, i ja està. O t'argumentem aquest perquè tal. Pots fer. Això és una sessió de cubates, no és una exposició del col·le. Vale, collons, molt bé. Respecte per no empatar. Saps què és el millor? Jo, clar, jo soc Palau, però que la meva classe hi havia poca... No, hi havia poca gent que tingués una lletra de més enrere que la meva, és a dir, més enrere de la P. Llavors jo era dels últims, i com que en una hora no et donava temps a fer exposicions, jo no la feia mai perquè, saps? Era el Palau i el pròxim dia, i el pròxim dia arribava el profe i ja estava fins la polla d'escoltar retrasat mental i tonteries de... Sí, que el que li falta al Màrius són un parell d'exposicions. Uns parells d'exposicions. I per això vinc aquí, a fer exposicions del col·le. Però això no és una exposició del col·le. Oh, vinga, va, arrenca. Vale. Som-hi, va, arrenca. Tornem a la secció, vale? Jo faré un repàs de combinacions i us explicaré quin tipus de receptes per això, vale? Com a punt important, us donaré un test perquè podeu opinar una mica i veure quines merdes dieu i a veure si potser coincidim. Doncs, el primer és 43 amb l'Ig. 43 amb l'Ig, és un copo d'aquest. Clàssic de discoteca de xavals on poden entrar de xavals de 16. Jo veig una edat, 14, exacte. Quan, no és la discoteca de 16, però amb un noi o una noia de 14. De minisiscurs no. Sí. D'entrada ahí diu 43 amb Dima. Però que també era del... 43 que caulà. Saps què vull dir? Vull dir, quan nosaltres teníem 16 anys, no entraves a la discoteca, i hi havia molta gent que demanava això. Saps què vull dir? Llavors, la descripció de persona, d'un... La típica persona que es fot un 40 de ritme, què diríeu que és? El primer de tot, algú que no li agrada l'alcohol. Jogo, és jogo. Bueno, sí, clar. Sí, clar. Tu no et fas un cubata per anar a la festa amb 43 amb l'Ima, saps com ho he dit? A no ser que siguis multimilionari. Perquè 43 és... Ara, quan tens la cartera justi... Llavors, què dieu? Jo ara t'ho dic la meva, tio, ara és elaborada. Home, però és com... Ha de ser amb una paraula o pot ser més? No, jo tinc una bona explicació. Jo et dic de quin color portava els calçotets, saps? O les calces. Doncs són els nens i nenes, com que el 43 és car, fills de papà o de mamà, que van a la discoteca quan encara no els toca sortir, diuen, és que la resta de coses tenen un gos massa fort. I
acaben fotent la merda aquella que els empalaga la boca. Però el 43 també t'entrava amb el tiquet de la consumició, eh? Sí? Això no ho sé. Jo crec que sí. Però bueno, però el perfil jo el crec perfil, que és aquest. Jo crec que va per aquí, el perfil va per aquí. Vale, bueno, va. Com a mínim concorda amb la merda d'explicació que tinc jo. Saps què vull dir? Va, díselo. La meva explicació és la següent, vale? És futur alcohòlic. Típic adolescent de disco que no ha provat mai l'alcohol fins ara i encara no li han sortit pèls als genitals. Saps el que vull dir? Va acompanyat d'uns pitis de sabors que pròximament es transformaran en porros. Típic matada que vacila de ser alcohòlic i que en un parell d'anys tornarà a ambulància cada nit. Com que les drogues dures com amb les drogues dures es comença amb el 43 i s'acaba amb l'ampolla del centre i del carreró on es va pixar. Us concorda la meva descripció? Jo només canviaria una cosa, l'ampolla d'absenta per un litre. Em quadra. Però que saps què passa? Que l'absenta és de reventar. Bueno, i la litrona en un carreró pixat. Saps el que vull dir? Típic carreró d'aquests que hi ha la típica festa major, que hi ha un carreró de merda, que saps que és el carreró de pixar, i sempre hi ha un que ha fet merda, eh? Discoteques vàries. Sí, a tot arreu hi ha un carreró. Sempre, però sempre hi ha un tio que està allà tirat. Un tio o una tia. Sempre hi ha un reventau que està allà a terra. Normalment... Hi ha algun col·lega que l'està buscant i no el troba perquè va igual que ell. Va, amb un bomb. Exacte, sí. I a la definició aquesta, em quadra. Jo ara us vaig a dir el... A veure, jo crec que la gent que conec que exfotia 43 en Lima van bastant perduts a la vida ara mateix. O vius ja no estan. També pot ser. Ara anem amb el segon. No coneixo gaire, és aquí mort. El segon menys és... que concordin amb 43 i Lima. El segon és un cubata que... Cuidado, pot generar aquí... Potent, controvèrsia, eh? Vodka amb qualsevol cosa. Vodka amb Fanta, vodka amb Coca-Cola, vodka amb... Saps què vull dir? Vodka amb... Vodka en general. Vodka amb algo. Vodka amb algo. No vodka de sabor, perquè vodka de sabor va junt amb el tio del 43 en Prima. Tot lo dolç. Tot lo dolç, cap allà. Mala sort. Tot lo dolç. Veig-ho bé, Segur que els 43 en Prima són ciclistes? Ara és el podcast amb espanyol, també. Exacte, vam parlar amb espanyol, sempre amb espanyol. Sí. Algun dia aprendrem espanyol. Segurament. Jo ja he desistit. Estem en ell. 4 anys en Murciano i no ens he parlat. A veure, que us desvieu del tema. Vodka amb algú. Vodka amb qualsevol cosa. A veure, és el que hem fet tots. La primera vodka. Vodka amb alguna cosa també vol dir. No, però ja entrarem en el debat de l'altre dia de l'aigua de València. Això però el moment també és vodka amb coca. Sí, però no. Aquí ja vas a fer combo. Vale, i tu no estàs... O sigui, està de més a més, no està principal. Jo estic parlant d'un tio que es fot un vodka amb Fanta de taronja. O Trina, perquè no li agrada el gas. Saludos a Banyoles. Puto asco. Que ja no hi ha. A veure, un vodka amb Fanta de taronja està molt perdut, no? Rebeto de dins. No, però a veure, o sigui... Però bueno, segur que algun t'havies fet. A veure, feu-me la descripció, a veure què m'encaixa. A veure, encaixa en el 95% dels adolescents. Exacte, jo t'anava a dir que és com el camí natural de la gent que ha començat amb el 43 d'aquesta merda. O sigui, és el pas, per dir, estàs fent la línia. Ara és massa dolç. Com passant, no sé tot. És el segon esgró. Sí, d'una taminadura que sigui molt dolça a un suc. Sí. Jo anava amb el següent, vale? Adolescent estàndard. Aquí poc a dir. Sempre es comença per aquí i després el destí decidirà. No? Però, aquí, majúscules, important. Si et fos bosca, passat els 20... Bosca, està molt a bosca. Passat els 20 i pico, és
a dir, quan ja has passat l'etapa d'adolescent i ja comences a ser una mica un adult, ets més el rebentat del grup. No, si te'l fas amb suc de taronja així, bo... No tornem amb el combo. A mi no em diguis que no puc parlar d'aigües de València i després em treguis això, eh? Però a veure... Un tio que... Per favor, home, per favor. Tu surts amb algú que es demana un vodka amb Coca-Cola... En primer de tot, ja és l'últim cop que hi surts. Exacte, això. Jo tinc aquí posat, dic, és un tio amb qui la vida el tracta molt malament per la gran desubicació que porta. Això, per començar. És possiblement que no arribi als 40 i que sigui libre. Per què? Perquè sí. Perquè va néixer al setembre i qui... i no sabia ni ubicar-se a néixer, saps què vull dir? Sembla que t'ho vull dir, no? Així que... setembre, no sé, no? Libre de setembre? Els descartes de cap d'any. Els descartes de cap d'any. Clar, qui neix al setembre? Per què neix al setembre, tio? Tal qual, és, tal qual és així. Per què veu bon? Que tio, calla i espavila, saps? Una nit de reis complicada. És així, eh? Sí, sí, eh? Diga, afronta els teus problemes, tira endavant i deixa de fer el bartó. La depressió postnavidenya va ser dura, eh? Mira que regalo amb el rei Volta. Mira-lo! L'única cosa, néixer al setembre, és a dir, finals de setembre, que suposo que el llibre, finals de setembre, no tinc ni puta idea, la veritat. O principis d'octubre. O principis d'octubre, és que surt el FIFA. I et poden caure el FIFA de regal. A la nostra època no sortia el FIFA. A la nostra vida, jo crec que el FIFA te'l compraves... Per Nadal. Quan el pillaves. Era regal Reis. Quan hi havia els calés. Tampoc el compraves el FIFA, compraves el PES. I el PES segurament sortia abans. No, no. Els japonesos van millor. Porto 6, eh? Hem quadrat més o menys. Tercer, Ron Cola. Ron Cola. Ron Cola. Ron Cola. Ron Cola. Universitari, eh? No tan universitari, és un pal. Edat... És un... Dels 18 o 20. Compliré la meva opinió, eh? I... no sé, potser sóc jo, perquè la meva edició és una mica diferent del tractament, però... ja ho veia per a la mà. Però un color de la gent que ja es pren a veure com una feina. Estava dient que això, com més dic tu també, acostuma a coincidir amb l'edat aquesta tonta dels començaments d'universitat, però que ja surts per una manera sèria. Sí, sí, coincideix aquesta edat. Coincideix a l'edat on nosaltres no hem passat. Perquè nosaltres ja hem saltat el trampolí. Va. Con estilo y elegancia, hoy se vuelven ambulancia. Tal qual. Bueno. I hostiasso de cop, ja està. Jo us dic el que he posat jo, vale? És la vieja confiable de l'home estàndard, home clàssic. Home, perquè jo acostumo molt els homes a veure Ron Cola, les dones no tant. What? Sí, sí, és a dir, sí, però la gran majoria de gent que veig veure Ron Cola són tios. Jo, eh? No ho crec. Bueno, potser no, és igual. No, espera. Jo també ho... un 60-40, eh? Jo et diria, típic home inútil que pel simple fet d'haver nascut home... és l'home estàndard per veure Ron Cola, vale? És tant com per aspirant a Pijo o a Cani de Seat Ibiza. Saps? És com la Coca-Cola amb el McDonald's, saps què vull dir? És la típica de que tu vas al McDonald's, demanes un menú i et diuen Coca-Cola. És a dir, ja no, si tu no dius res,
ha fotut la Coca-Cola. Sí, sí. Però el mateix, tu a la discoteca no dius res, em rencola. És comprar el pack complet. És el pack, és, sí, sí. Exacte, és la vieja confiable de tothom. Yes, i què, què fumen els que veuen roncol? Kind of de tot, no? Okay. De marca de tabac. Oh, sí, sí. Malboro, claríssim, no? Okay. O Chesterfield. Winston, home, Winston? Yeah, que Winston és de carajillero i de rentau molt màxim. Sí, és el següent pas, després el roncola de Winston. I el carajillo. Bueno, jo crec que sí. Bueno, però aquí hi ha... No, digues. I, no, no, jo només tinc una altra frase, eh? És possiblement va en xandall o en vestit del Pull&Bear. Que també és xandall. Oh, joder. És que jo crec que el roncola abarca massa gent. Sí, sí, és un gran, però clar, és que... Jo crec que els pijos en si no es demanen un roncola perquè tenen diners com per pagar-se una altra cosa. Llavors, no, però és que l'alcohol també és classista. Un roncola és aspirant a pijo. L'alcohol és classista, bro. Diu un Ronald Miranda. Costa 6 euros al Mercadona. Doncs si tens una cartera ben... Com s'ho sap el perro? Ja no el tocaràs. Ja t'aniràs a fer algunes cosetes més bones. Per això, doncs, el fet de roncola. I segur que hi ha Coca-Coles que no són ni Coca-Cola. Però si tens pasta com per pagar-te un roncat, per fotre-la amb roncola, ets un fracassat a la vida. Però què has de fer? Fots de pela? No et fots ron. Et fas un còctel o una cosa d'aquestes. Un còctel, això és de gilipolla, no? Sí, tens diners i... Ja, segueix sent gilipolla. Però és que si tens diners ets gilipolla. O no, o no. I l'alcohol és classista. Vale, molt bé. Recordem. Un premi. Què és l'alcohol? Ah, exacte. Sí, va, anem pel quart, anem pel quart. Vale, va. Ginebra amb algo. Ja no dic amb algo, potser, amb algo. Podria dir gin lemon o gin tònic o qualsevol merda. Gin lemon és una beguda que entra fresco a l'estiu, vull dir, entra bé. Jo... O no. Sí, sí, no, jo t'escolto. Maja, a mi em sembla bé, està bo. I a l'hivern te'l fas de digestivo. De digestivo. Tònica. Sí, mitja tarda. Tònica digestiva. Pel limon, no per l'alcohol. Ah, vale. Gel. Ja. Sempre ajuda. Les cosetes fredes a la panxa. Puta mare. Jo, la ginebra, amb coses, crec que comparteix bastant l'espai amb el roncola, però és de la gent que va d'algú més. Però jo t'estic preguntant... És a dir, jo et parlo de visió. A veure, jo entenc que un gin tònic després de dinar està molt bé, molt maco, però d'una persona que es fot un gin tònic per sortir de festa, és a dir, de botelló. Doncs em segueixo dient. Jo crec que és com el roncola, però de gent que vol alguna més de la vida. Algo més o ser especial? Sí, jo quasi començo al contrari, Sí. Vols que et digui la meva descripció? D'acord. Això és un cas d'influència familiar. Aquí anava jo, Això ve de família. O ve de família, sí. O és que tens una desubicació d'algú. Això és de veure la família allà fer-se. Sí, que estàs molt... Doncs amb la cervesa passa el mateix. No, la cervesa és que és massa accessible per tothom. Un Steinburg que val 20 cèntims, cabron, te la pots fotre estar pel cul. Si ho poses gran. Exacte, per això t'ho dic, saps? Llavors, mira, jo tinc això, Això és un cas d'influència familiar o de desubicació del gust, vale? El gin és per després de dinar, no per fer-ho. Per què? Perquè a mi s'ensenyava a l'escola i si el cole no ho aprens això, és que escoltàveu el mestre. I per això beveu ginebra. O que l'educació pública falla. A veure, no, però és que si tu escoltes el mestre, tu ja no aprens això. No. Si tu a classe no vas a escoltar, si tu a classe vas a pèxer de presència perquè estàs fins la polla del sistema... Tu saps que... ensenyaven a la cèrbola blanca. No, la cèrbola blanca, precisament deien. Per esmorzar... La Coca-Cola pel ron. Per esmorzar, ron cola. Per dinar, ginebra. Per sopar, vinga, va. No pots anar així per la vida. Els dijous llarder van fer molt. T'has de fer el covard, és a dir... Tu no pots sortir de festa per anar a veure. Tu has de sortir de festa per caçar gust. Tu no has de sortir de festa per anar a veure. Va. I el gin tònic per després de dinar, et toqui els collons. Bueno, això. Seguim. Jo no comparteixo, però aquesta definició. Escolta, que ara vaig a lo que anaves tu. Això és de persona ordenada. És algú que vol tenir el control de la seva vida i de petit era el típic que portava colònia al neceser de les colònies. O d'educació. Que portava colònia al neceser de les colònies. O d'educació física. El meu neceser de les colònies no hi havia res. Hi havia el raspall de dents amb puta sort. I la pasta de dents ja la robaràs, i el sabó ja la robaràs, i si no,
Et xupant-la, no tens perquè, poc ser res. Perquè fa una miqueta de mania. Aquest, per, i si no agafes algú altre. Bé, no, si no, un fullet al carrer. Això, saps que... Bé, nosaltres som pràctics. Jo em podia dutxar amb el sabó de mans de l'aigua. Jo no, jo sí. Jo no, tranquil·líssimament, no diria, jo no necessitava res. Ja. Jo encara em faig un puto lío a la dutxa ara mateix. Condicionador, xampú, su puta madre, bé, no fletxer, si me'l fot. No, mira, algun dia en parlarem d'això, perquè jo crec que és una estafa. A l'hora de la veritat tot és puto sabó. I que et diguin és que et cuida el cuero cabelludo. Escolta'm, i la resta del cos no me l'has de cuidar? No. Va, va bé. Una cosa... Doncs jo tampoc em cuidaré el cap. Però tu portaves colònia a les colònies i això és lamentable. Jo em portava? Sí. No sé, no dic que tu em portaves. En tens pinta, en tens pinta. O si no em porto ni ara que algun dia em portava les colònies. Saps el que venia? Aquell pot que era com transparent, que fes i... I fes. Eh? No sé. No et sona? A mi sí. Però al menys. És que em feia gràcia la gent que portava colònia a les colònies. He dit, que on vas? Que bé, menys olorar bé o què? Ja fa com la cacofonia aquesta, colònia a les colònies. El millor era el que portava l'Àxia i el Matxero per fer saltar l'alarma. Sí, aquest era el bo, eh? No, no, ja, perquè mira, el que portava l'Àxia no era el mateix que portava el Matxero. Hi havia un que portava el Matxero perquè fumava amb 12 anys i després hi havia el Bartolo que portava l'Àxia que li havia posat la seva mama allà, en pla, mira, té l'Àxia. I l'altra idea, xxxt, perquè... Mira, té la roba que no vol anar. Deixa'm el que farem uns malabars aquí, saps? I ja està, ja està. I el pobre gilipolles estava allà en un racó dient, merda, m'ho Àxia, saps? I l'altre allà, així anava tot l'any. Així és tota la vida. Bueno, va, continuem, que ja m'he perdut. Sí. Tornant al que estàvem, és la típica persona que portava la colònia, el nefant de les colònies, i també és probable que sigui el que acabi despullat a dins la font perquè no sap gestionar el beure. Un tio que es fot gin lemon és el tonto que et trobes allà a la font que dius, què fot aquest gilipoll d'aquí? De quan el Barça guanyava títols, aquest, no? Si aquest xaval semblava bon xaval, saps? Bueno. Però és que jo crec que això, que també hi ha bastanta gent d'aquesta que era l'equipo Roncola, que va arribar un moment de la vida que van dir, ai, el món se'm queda petit. I en un moment de crisi existencial, així diuen. I sale mal, perquè aquestes coses salen mal. Però bueno, vull dir, sí que potser va una miqueta en la línia del que dius. Però... crec que no és l'única, sinó que el món aquest de la Ginebra doncs està massa obert a gent molt rana, sí. Com per encasillar-t'ho només sí, amb una cosa. Sí, però per això jo he fet aquesta descripció de o és influència familiar o desaplicació del gust i és un tio ordenat però que pot acabar en una font, saps el que vull dir? Mm. I està, fot pur. Sí, no sé si ho heu vist, Link ho ha comentat alguna cosa. No. He vist que ell deia que en Melody estava content, no sé si és que no ha sortit al chat o no sé què ens ha passat. Ella amb el Melody està content, Melody està que flotes. Melody està que flotes, però... Entra fresco, fresco, eh. Sí, sí, és del Melody passes al carajillo, del carajillo passes al cunyac, i del cunyac, bueno, el cunyac va amb carajillo. Clar, i el cunyac que passes a... Dit, passes a la UCI. Tres paraules per dir el mateix. Sí, la veritat. Bueno, és que clar, és que m'esteu distraient ja, anem pel cinquè, no, o què? Encara en queden dos. Tira, eh. Whisky amb algú. Whisky amb algú. Whisky amb algú. Aviam. No va llegir, que t'estic pallant. Jo no et deixeixo res. Ah, això, el licor de crema catalana és el Melody, home. Exacte, qui ho ha dit? El McCheese. McCheese. Exacte. Home, falta calla. Falta calla. A veure, va. El whisky. Que se us escucho. Whisky amb algú. A veure, és de beguda que ja es dius, estic ja sentat a la vida, saps? Ja les... A veure les 20. O molt perdut, vull dir, les 20 no, estàs a veure les 20. Sí. Sí, amb el teu allà, amb el jo crec que saps on amb estàs. Red Bull, amb la Coca-Cola... Saps on estàs, jo crec. Doncs sí, jo... de persona que ja està sentada i les veu vindre. No és de que estàs perdut. Si estiguis perdut, veuries... Ja. Les veu vindre ara, però després potser no. Put this time under the suggestions to let the scars... Ah! Justament, fotot dos whisky. Creu-me que no ho veuràs. Que ja s'ha acabat, és el que em vull dir. Oh, rai. Per la Coca-Cola. Que el programa el veuen nens. No he entès la vostra descripció. Us expliqueu com el puto cul. És que jo realment no ho sé. És a dir, el whisky no el veig com massa ample com per dir-te una definició de dir, és això.
Pot ser, no que estiguis fent la mateixa definició per tots els alcohols? És similar. No siguis tan vinquerista, home. Vinquerista no, és que tot és la mateixa merda, a l'hora de la veritat. No, home, no. I qui veu ja val... Ja va buscar el que vol. I qui vol algú que veu? Emborratxar-se. Arribar al dit i preguntar-se per què. I quina és la millor manera de fer això? Beure whisky. Ja està. Estàs insinuant que el whisky et rebenta la vida? Sí. Val. Jo, si voleu, faig la meva descripció. La meva descripció... La meva descripció és... O bé, és un flipat que es pensa que sap d'alcohol i va amb un joncor. Saps què vull dir? Saps que és un joncor? Home. Puto whisky que deu al 3 euros al Mercadona. Grande Mercadones. Exacte. Sí, que va amb 3 euros. Sí. O bé, ets el més trinxat del grup. És una cosa que ja va néixer amb ell, però se li perdona. Saps què vull dir? Sí, ja. Sabem que el Miquel és així. No passa res. Som-hi, vinga. Sí. Tu veu whisky. Tu pots veure whisky perquè tens classe. O tenir classe perquè veus whisky. Et penses que tens classe i ets un matat. O simplement ja ets un puto rebentau. I ja està. I aquí s'acaba la cosa, no? El whisky et pot donar classe, però el que el barreja amb 7-Up i Sprite... Uf, no, això ja no. És un puto assassí, psicòpata, malalt del cap i votant de Ciutadans. I per què? Perquè sí, perquè ho dic jo. Ja està, i punto. Sisplau, respecte. Respecte, sisplau. Però des de quan es barreja 7-Up amb whisky. Et sorprendies. Jo buscant combinacions a Google aquesta setmana. Quan vaig veure whisky amb 7-Up vaig dir això és de puto assassí. I criminal. De psicòpata, malalt del cap, criminal i votant de Ciutadans. I votant de Ciutadans ho poso bé de gust. Home, jo ho trobo bastant. Però a veure, Ciutadans jo no els vota ningú. I segurament també el llibre, per néixer al setembre, ja ho dic. No, sempre tornem a les festes de Nadal enredades aquí. Bueno, l'any que me'l comença me l'acaba, també t'ho dic, Va, passem al sisè abans de tancar ja. I és Malibu amb pinya, que és la millor dita al principi. Això és de gilipolles, així és de gilipolles. Jo la veig germana de la primera. Sí, germana de la primera, però té el seu toque. És a dir, 43 en rima és una cosa que, bueno, que és més clàssica, però Malibu amb pinya jo crec que és un sector bastant més específic. Específic? Saps què vull dir? És com el tonto que es fa amb Blue Tropic. No pot ser bo. És una cosa més blau. Jo us ho dic, mira. És bàsicament el pijo o la pija del grup. És aquell que es creu que el món gira al seu voltant i que obliga a tots els seus amics i amigues a veure això amb mojito. És a dir, o per algú pinya o mojito. Perquè les seves idees s'han limitat aquí. És el típic alcohol que et caduca el rebost. Quan tens rebost. I l'estómac també et caduca. Et caduca tot. És a dir, és aquell alcohol que et caduca. Et caduca, et fa caducar. Però és el típic alcohol que tens allà i dius, això que merdes és. I algú ve, després ve el rebentau aquest i diu, hòstia, tens Malibu. I diu, sí, per tu. Malibu, que... Si ja té vida i tot. I a gel i tot, si en vols. Ja té porta incorporat. I això és per gent que vesteix amb colors peix, fa una carrera de dissenyador perquè sap que sap combinar un tamboret amb un quadre de la iaia i es pensa que és tenir creativitat. Segurament és sagitari. Per què? Perquè sí. Quina és sagitari? No ho sé. Ara que t'ho espera aquí. Sagitari perquè em fa gràcia. Sagitari, vaja paraula de merda, no et sembla? Tu ara que ets pitonís. No, ets balanç. Jo el que sóc és Tauro i també és lamentable. Una mica de respecte. Tauro. Doncs jo, pel que has dit, no me l'imaginava tan gran, El què? Jo, el Malibu amb pinya, no me l'imagino d'algú que pugui tenir estudis d'alguna mena. Perquè tu creus que la carrera de dissenyador és un estudi? Bueno, això implica que l'ESO ja l'has acabat. Sí, bueno, però després què fas quan surts? Després què fas quan surts? Malibu amb pinya. Exacte. Fas Malibu amb pinya, pinja el cul i toma pel cul. Mentre allà... Tot el respecte a la gent que fa carrera de disseny, de qualsevol cosa, menys els de disseny industrial, que aquesta gent ja va malalta del cap. Això no és bo. Sí, però no té vida. Però això no és bo. Però no té vida. Jo crec que fins aquí els 6 cubates, no sé què us ha semblat aquesta combinació de cubates. No sé si haguéssiu posat alguna altra. A mi me n'han sobrat i me n'han faltat. Què t'ha faltat? Jo sé que el Malibu pinya t'ha sobrat. Sí.
Vull dir, no me l'esperava, esperava que per acabar anessis algun més amunt. Sí, la veritat és que a l'acabar ha sigut fluixet, eh? Jo, em faltava alguna però cosa... Però tu pensa que l'última paraula del text és segurament és Sagitari. Això és acabar per tot dual, eh? Sagitari, anem a buscar què collons és Sagitari. Tu, algú saps si sí, és Sagitari? Va, va, jo diries que és Sagitari. Fes porra, jo crec que és el desembre. Jo crec que és el juliol. Sí? Abril. Abril no, que abril és Tauro. Ah. Pobre, en Xupalí, no sé. Octubre. Sagitari és... Del 22 de novembre al 20 de desembre. Veus com te l'havies mirat abans que era? No, no, jo no, que era el desembre, sí, però... Ja, perquè, clar, jo què sé, m'ha sonat, m'ha sonat. Sí, sí, sí. M'ha sonat. 22 de novembre a 27 de desembre. Tu, a mi m'ha... No, no, jo vull tornar a l'altre. És un tema molt interessant. Un trifàcic. Trifàcic. Jo és que esperava acabar amb un trifàcic. Sempre s'ha d'esperar acabar amb un trifàcic. Sempre s'ha d'esperar acabar amb un trifàcic. Ja, pim, pam, pum. Això, el que m'ha faltat més, el dir-te el pètal de pas. Un sol i sombra. Sent del gener has de ser... No em tornis a la puta astrologia. Busquem, busquem. Has de ser aquari. Busquem què és ara. Ets aquari. No sóc aquari. Ets... Ets... Balança. No, crec que és balança. No existeix balança. No, Balança arriba, balança abajo, no? Quina puta idea. Busca-ho, tio, busca. Capricorn. És Capricorn. Capricorn. I el cap i el té. Ja. Sí. I el corn, també. Capricorn. No, hòstia. Aquí diria que acabaríem parlant de l'horòscop, eh? Bueno, que s'espera aquesta setmana, els Capricorn. Fotre-ho fins al cul, Adéria. Anem a buscar aquest... Ah, no, Adéria, després-te. Sí, exacte. Saps que el disper dels Capricorns aquesta setmana? Fotre's fins al cul de Lleida, borratxo fins al... Va, sí, les tranques. Doncs aquesta setmana no trepitjo d'ell. No, no hi vas, però perquè aquesta major, per això em va trepitjar, eh? Abans hem dit que ho trepitjaria. Doncs ara no hi vaig. Llastre a ple de Capricorns, Sagitari i Lliures, a tope. I Tauros, Tauros també, que esteu rebentats, cabrons. És lo inmanador. Què estàs buscant? Horoscopo Capricorn. Oh, no, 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 tanquem el programa fent-li el resum de l'horòscop. A mi me la suda, De Capricorn, posa-li com va irme de l'amor. Espera, espera, que veus? Un Capricornio és un de los signos... És un dels signos del que havia donat el Trabajadores responsables y prácticos. Capto, estrella. Bueno. Y dispuesto a persistir hasta tener ese...